Tot i que a efectes pràctics ja fa uns mesos que funcionen a ple rendiment, aquest matí ha tingut lloc la inauguració de les instal·lacions de la Universitat de Vic a l'edifici del Remei, situat a la plaça de la Noguera, a la zona sud de la ciutat. L'acte ha estat presidit per l'alcalde de Vic i president de la Fundació Universitària Balmes, Albert Castells, juntament amb Josep Aladi Baños, rector de la UVIC, un acte que ha ofert una visita a les noves dependències del centre. L'UVIC-UCC no té un campus a Vic. La ciutat és el seu campus, amb la múltiple presència a Miramarges, Torre dels Frares, Can Bauman, Hospital de Vic, Hospital de la Santa Creu, Casa de Convalescència, Zona Esportiva i avui el Remei. La universitat ha d'estar oberta a les persones i a les entitats de la ciutat, escoltant-les i provant de donar respostes a les seves necessitats en els àmbits propis de la universitat. En aquesta direcció, m'agradaria recordar que molts dels centres de recerca, càtedres i serveis que estan ubicats en aquest edifici estan vinculats a l'àmbit d'educació i a l'àmbit social i que treballen en projectes tangibles i amb resultats efectius i reals en col·laboració amb entitats i centres del barri de la ciutat. D'aquesta manera, l'edifici del Remei aplega diversos serveis de la universitat, com ara el Centre de Documentació de Serveis Socials d'ICSIT, l'Àrea de Qualitat o la Unitat de Docència Universitària i Tecnologia Educativa. L'edifici també agrupa diverses càtedres, com la Càtedra UNESCO Dones, Desenvolupament i Cultura, la Càtedra de Serveis Socials o la Càtedra d'Agroecologia. Altres serveis diversos que s'hi poden trobar són el Laboratori d'Innovació Social Digital, el Centre d'Estudis i Recerca en Educació i el Centre d'Estudis Interdisciplinaris de Gènere. El poder transformador que ha tingut l'universitat a la ciutat és enorme. No tan sols per aquesta distribució del campus a tota la ciutat, sinó sobretot, evidentment, per la tasca del dia a dia, com hem vist avui aquí, de tots els serveis que integren la nostra universitat avui. Jo crec que hem de posar molt en valor això, aquesta capacitat que hem de tenir tots, des de tots els nivells i també la universitat, d'estar a prop de les persones, a prop dels reptes. Volem aprendre d'altres, però crec que tenim molt a ensenyar als altres i aprendre, autoaprendre també. I estem disposats i estem molt motivats per fer-ho. Per tant, volem col·laborar amb la universitat per afrontar el gran repte social conjuntament també amb totes les entitats, el gran repte social que tenim per davant. Amb tot, tant l'alcalde com el rector han volgut remarcar la funció de la Universitat de Vic respecte al compromís social i de la mateixa manera han afirmat la voluntat del centre d'estar present als diferents barris de la ciutat de Vic com a mostra de la vocació pel que fa al servei al territori.